Bueno, ho valorem molt positivament. El govern ja va fer les seves declaracions aquesta setmana dient que ens alegrava molt, i el partit també ho fa, de que no s'hagi dictat la sentència que ha dictat el Constitucional, revocant el que havia presentat el PP, i per tant una mica el que es consolida és l'avenç i la quotidianització, la normalització del fet de que dues persones del mateix sexe es puguin casar, i per tant, bueno, estem molt contents. Ha sigut la feina de molts anys per part del col·lectiu LGBT i de la insistència, la feina ben feta de totes les entitats durant aquest temps, i del compromís polític de molts partits. Durant aquests dos anys, la primera idea és que són dos anys i per tant és molt poc temps per poder fer una avaluació tan completa com voldríem, però almenys durant aquests dos anys hem fet una cosa, que és assentar les polítiques d'igualtat i no discriminació en el dia a dia de la Generalitat, i per tant introduir-ho dins l'estructura funcional i administrativa del govern, i per tant crear una àrea, igual que moltes altres àrees de treball. Hem actualitzat i hem posat al dia el Pla Nacional per no discriminació de persones LGBT, que ha sigut un procés fet amb les entitats, ha participat i en el que s'han marcat tots els indicadors i que ens permetrà avaluar si avancem o no avancem en això. I hem començat a preparar una proposta, que ja tenim un primer esborrany d'estudi, de veure com podem avançar en la legislació en la igualtat i la no discriminació de les parelles, de les persones LGBT, fixant-nos en Europa i deixant una mica de banda els intents frustrats que havia fet el govern de l'Estat en aquest tema, i per tant ja obrint-nos al món i a Europa. Doncs, com us deia, hem posat al dia el pla i per tant desenvolupar el pla, tot el que preveu el Pla Nacional, que ho coneixem, però fent-ho amb les entitats, i fer aquest pas legislatiu, que vol dir fixar-nos en fer una transposició d'una directiva europea. En aquests moments existeix una directiva europea en matèria d'igualtat i no discriminació de tracte. I a través d'aquest estudi que hem fet, doncs poder veure com transposar aquesta directiva a Catalunya directament, sense haver de passar pel Congrés de Madrid, i per tant legislar en favor de la igualtat de tracte.